Hola, soc Isaac Camps, soc l'editor del projecte de tecnologia i digitalització i parlo en nom del nombrós grup d'autors i autores, tots ells docents en actiu, que han estat els veritables artífecs del material, del projecte de tecnologia i digitalització. Un projecte que, com no pot ser d'una altra manera, amb Casals, doncs, està perfectament inserit en el que és el marc de la LOMLOE, amb les situacions d'aprenentatge i les pautes DUA, però que, per altra banda, doncs, no deixa de ser l'assignatura de tecnologia i digitalització, la qual cosa implica tot un marc procedimental d'aprendre fent, en què oferim la possibilitat de treballar nombrosos reptes i qüestions pràctiques que abasten des d'allò més contemporani, com podria ser la impressió 3D o la programació, a allò que és, diguéssim, el clàssic de l'assignatura, que és allò més manipulatiu i que implica la fabricació de prototips, la manipulació de materials, l'ús d'eines, etc. També en aquest llibre, i això ho han tingut molt clar l'equip d'autors i autores, és fer entendre que la tecnologia no és quelcom aliè a la societat, sinó que hi està profundament imbricada i que és molt important que l'alumnat tingui una visió crítica, i així hi ha activitats molt ben pensades que treballen diferents aspectes de tecnoètica i sostenibilitat, per exemple, entre altres, que fan referència a aquest lligam de tecnologia i persones, tecnologia i societat. Bé, també dintre del marc de la LOMLOE i tot allò que és competencial com a novetat, volem, diguéssim, remarcar que cada situació d'aprenentatge s'acaba amb una avaluació competencial i, entre altres, també coses que s'han implementat amb el que és el material imprès, en el llibre físic. S'ha millorat tota la part gràfica, amb infografies, esquemes i altres recursos que el fan molt més didàctic i molt més, diguéssim, fluid de treballar-hi. Per finalitzar, com tots els projectes de Casals lligats a Radix, sapigueu que hi ha la plataforma Casals amb nombrosos recursos digitals, implicant vídeos, animacions, activitats de reforç i ampliació, de posar-se a prova, etc. Doncs bé, aquesta breu, diguéssim, ressenya de lo que és l'obra que queda bastant ben entès, i espero que en gaudiu d'aquest magnífic treball que han fet els autors. Moltes gràcies.